part és de veure com podem millorar el poble de Gata a partir, ja ho ha dit Anna, d'aquest estudi de mercat. De la meva perspectiva, vull que Gata millore com a societat, que sigui un lloc on tinguem gust de viure, que siguem feliços, que gaudim, que disfrutem de totes les coses que tenim. La proposta del que anem a fer un poquet en l'estudi és partir de 6 línies estratègiques. Ens presentaran 6 línies que serien l'Slow Life, que és el que estan dient, de viure en un poble tranquil, on puguem disfrutar de la pau del poble, fer la compra, passejant. Tindre també que Gata siga un poble amic dels anglesos, perquè tenim productes anglesos que viuen alrededor nostre i podem aprofitar-nos d'aquesta necessitat o d'aquest estil de vida que els agrada a ells. Una altra línia seria la de ser un poble jove. I per que Gata sigui un poble jove hem de parlar dels interessos, de les necessitats de tots els joves de Gata. Hem de parlar de quines infraestructures pensem que necessitem millorar. Per que sigui un poble, una altra de les línies seria la cultura valenciana i que no deixem perdre mai les tradicions. Després també l'altra línia que tenim ahir era la de la cultura. Partint del que ha sigut la manifestació aquest estiu d'Art al Vent, també veure com podem potenciar la cultura i l'art com una via de diferenciació del nostre poble. I per últim també volíem, l'última línia que volem treballar és la línia de la salut, que Gata sigui un poble de salut. Un poble on tenim peluqueries, tenim fisioterapeutes, tenim clubs d'atletisme, tenim tot això que també siga un motor que arranqui, que la gent participi també en totes les activitats i tot l'espai que tenim per a viure. Que siga un poble que no tinga barreres de cap de classe, un poble obert a la gent i un poble on nosaltres tinguem gust de viure. Aquesta és la filosofia de les jornades. Que tinguem gust de viure perquè tenim gust de viure, però tenim que treballar per a gent.